Buenas tardes a todos. Continuaremos estas jornadas con una mesa redonda sobre la brecha salarial y la negociación colectiva. Y os presento a la Eva Fajardo Rodríguez, que es la actual secretaria nacional de UGT de Cataluña. Desde 1998 ha intervenido en la acción sindical de UGT dentro de la empresa. En el año 2009 fue nombrada o ha intervenido en la Secretaría de Políticas de Igualdad de la Federación de Comercio, Hostelería, Turismo, Juego de UGT de Cataluña y hasta el año 2013 ha sido responsable del sector de comercio de UGT de Cataluña y como ya digo, bueno, pues actualmente está en la Secretaría Nacional de UGT de Cataluña y ha participado y participa en la Comisión Nacional para la Intervención Coordinada contra la Violencia Machista y es miembro del Consejo de Formación Profesional de UGT de Cataluña y a nivel de la ciudad de Barcelona. Y por otra parte tenemos a Lidia Sandalinas Félez, de Comisiones Obreras. Es la actual responsable de Acción de Género de la empresa, de la Secretaría de Comisiones Obreras en Cataluña. Está afiliada a Comisiones Obreras desde el año 1984 y ha sido responsable durante 8 años de la Secretaría de la Mujer y Políticas de Género de la Federación de Servicios y Administraciones Públicas de Comisiones Obreras en Cataluña y desde el año 2009 es responsable de la acción de género en la empresa dentro de la Secretaría de la Mujer de la Comisión Obrera Nacional de Cataluña y ha sido ponente en diferentes jornadas y talleres sobre políticas de género y interviene en el proyecto Aurora sobre herramientas sindicalistas para la elaboración de planes de igualdad. Como moderador pues voy a actuar yo. Mi nombre es Ricardo Peciña Midón, soy subinspector de Empleo y Seguridad Social y también soy profesor asociado de Derecho del Trabajo de la UDL. Entonces, para iniciar esta mesa redonda, simplemente bueno, pues, comentar que todo lo que hace referencia a políticas de género y cuestiones de acoso y discriminación en materia laboral, bueno, pues es una competencia que ahora en estos momentos es de máximo interés por parte de la dirección o las diferentes direcciones generales de la Inspección de Trabajo, tanto a nivel estatal como de comunidad autónoma. Lógicamente, bueno, ya hemos comentado en las intervenciones anteriores todo lo que hace referencia a lo que es la legislación en esta materia. En estos momentos el máximo referente es la Ley Orgánica de Igualdad, la Ley 3/2007, y desde entonces la Dirección General de la Inspección de Trabajo ha venido desarrollando diferentes acciones que se derivan fundamentalmente de todo lo que son cuestiones de carácter formativo, a inspectores de trabajo y seguridad social, acciones formativas en la Escuela de Inspección de Trabajo en la que han intervenido los profesores de la Universidad de Valencia, Gemma Fabregat y Carlos Alfonso Mellado. Y comentaros que en este momento, bueno, pues lo que es inspección de trabajo, las acciones fundamentalmente vienen derivadas en todo lo que hace referencia a las actuaciones de inspección en materia laboral sobre lo que es bueno, violencia de género, todo lo que hace referencia también a cuestiones de acoso y de discriminación en materia laboral, básicamente centradas en lo que puede ser la discriminación en el acceso al trabajo, en lo que es la promoción profesional, en materia salarial, que es lo que nos va a centrar esta mesa redonda, y también en lo que es la confección de los diferentes planes de igualdad de género. Entonces, para que nos hagamos una idea en cifras de cuál es la intervención de la Inspección de Trabajo en este momento, bueno, pues en el año 2013 se realizaron unas 6.500 actuaciones inspectoras finalizadas, de las cuales, bueno, pues acabaron en 110 infracciones en esta materia. Han afectado a unos 23.000 trabajadores y se han hecho aproximadamente en esta materia unos requerimientos por una cantidad aproximada a unos 1.600 requerimientos, en concreto 1.579. Entonces, bueno, pues ya dando estas cifras, pues damos paso a Lidia Sandalinas. Sí. En primer lloc,
agrair sobretot al Centre Dolors Piera i a la Universitat de Lleida el fet de que puguem venir com a sindicat a explicar quina és la nostra experiència davant de vosaltres que us anireu a parar o al món del treball o al món de l'empresariat o al cooperativisme, però que estareu vivint una realitat que és molt important que nosaltres com a part activa en la negociació puguem explicar què és el que està passant. Quan parlem de retribucions no només hem de parlar, quan parlem de bretxa salarial no parlem tan sols de retribucions, ho hem plantejat abans. És una desigualtat i és una discriminació en el conjunt de la societat i en el conjunt de les relacions laborals. Tenim molt a fer tant sindicats com empreses i té molt a fer l'administració. I la primera cosa que us vull dir és que han estat explicant les lleis que tenim, han estat explicant moltes coses que tenim i importantíssim, amb diferència, és que quan jo estava a la universitat una cosa així no s'havia produït mai. Mai ens havíem trobat per parlar sobre la bretxa salarial entre dones i homes ni sobre les desigualtats. Això us ho dic per posar un punt d'esperança i que el dia a dia sí que ens està permetent anar canviant moltes coses. Hem d'incidir en la negociació col·lectiva. Hem d'incidir en la negociació col·lectiva per canviar les relacions laborals i per canviar quina és la situació de la discriminació i de les desigualtats. Però a la negociació col·lectiva intervenim empreses a molts nivells. Intervenim a dins d'una empresa, l'empresa i la representació sindical, si hi ha representació sindical, però tenim altres àmbits d'intervenció. Tenim intervencions de negociacions col·lectives que estan per sobre de l'àmbit de l'empresa. Nosaltres parlem de negociacions col·lectives sectorials que afecten a diferents sectors i que potser no podem entrar tan a fons en modificar moltes coses, però sí ens donen peu per donar entrades a les possibles modificacions després per les empreses. I després vull parlar de la responsabilitat de les administracions. Tenim unes lleis, tenim una llei d'igualtat que es va aprovar en l'any 2007 i que aquesta llei no s'ha concretat en excessiu. Ens va deixar realment una mica amb unes expectatives molt altes però no concretades. El primer exemple és que es va dir que es faria un registre de plans d'igualtat que encara no està creat. Llavors no tenim on recollir les bones experiències que podem tenir o males experiències o com millorar respecte dels plans d'igualtat. També informa que a Catalunya s'ha creat un registre voluntari de plans d'igualtat al Departament d'Empresa i Ocupació, però que és voluntat de les empreses anar a registrar els plans d'igualtat. La part dels sindicats no podem registrar aquests plans. Sí que incidim, una vegada hem negociat un pla d'igualtat que es vagi a registrar, però no sempre es fa. Però que sapiguem que ho tenim, ja que la llei no ens l'ha posat del tot i aquí no es pot legislar amb obligatorietat, sí que es dona aquesta possibilitat. I com a administracions a vegades també trobem a faltar que moltes de les denúncies no podem tirar-les endavant amb molta efectivitat, perquè jo crec que l'administració té que crear polítiques públiques en favor de la igualtat. No és suficient fer una llei. I si la Inspecció de Treball no té prou professionals que es puguin dedicar a fer un seguiment sobre les infraccions en matèria de desigualtats i discriminacions, és molt complicat que aquestes lleis es puguin tirar endavant. Per tant, fa falta polítiques públiques de qui governa perquè això es pugui realment fer un salt molt més qualitatiu. Una menció, per exemple, la llei d'igualtat quan es va aprovar va donar peu a que es donés un permís de paternitat als homes quan tenen una criatura, un permís de paternitat que ara és de 15 dies, que la previsió era que fos de 4 setmanes i estem parlant del 2007, estem a 2015 i no n'hi ha hagut manera que s'apliqués a les 4 setmanes perquè diuen que no n'hi ha pressupost. Per tant, què passa? Que s'han dedicat també els pressupostos públics a les matèries d'igualtat. No vull entrar molt en temes de bretxa, però sí que veieu
Aquestes dades són de Catalunya. Quina ha estat l'evolució de la bretxa salarial en els últims anys i que sí que efectivament, o sigui, dues coses a destacar. En l'any 2011, quan parlem dels últims anys, les últimes dades de l'enquesta d'estructura salarial són del 2012, que han sortit fa uns mesos. Però les anteriors va haver-hi una disparada de la bretxa salarial. I va haver-hi una disparada perquè els salaris dels homes van pujar en el 2011 i els salaris de les dones van baixar. Veiem que el 2012 la bretxa baixa, però quin és el problema? És que els salaris dels homes han començat a baixar. Per tant, aquí tenim aquesta baixada amb l'últim període. Parlem actualment a Catalunya d'una bretxa del 24,8%. Estic parlant de bretxa salarial anual. Es parla de la bretxa salarial de l'hora i es parla de la bretxa salarial anual. Nosaltres des del sindicat, des de Comissions Obreres, sempre volem parlar de l'anual, perquè recull totes les discriminacions i desigualtats que patim les dones que afecten directament sobre els nostres salaris. Per tant, no parlem només de la bretxa econòmica per al fet de treballar en un lloc, sinó de tots els seus condicionants. Condicionants de reduccions de jornada, de jornades partides, tota una sèrie de coses. Per tant, sempre parlarem de l'anual, perquè la bretxa salari-hora, aquestes consideracions desapareixen. Per tant, estem parlant d'una bretxa salarial a Catalunya del 24,8%. Aquesta la passo perquè s'ha parlat i que també vull que quedi molt clar, quan estem parlant de números, en aquest cas de números de salaris i tal, darrere d'aquests números estem les persones, estem les dones i estan els homes. Per tant, és molt important que ho tinguem en compte. Això se'ns passa, quan anem a negociar, diem, detrás de los números hay personas, no queremos, y que se aparten las personas que vamos a hablar de números. No, estem parlant de la vida de les persones i de com les persones viuen en aquest món. També us vull parlar no només de bretxa, sinó aquesta bretxa com se'ns manifesta. S'ha parlat abans una mica, només molt ràpidament. La població activa és, en majoria, el 53% de la població activa són homes. Parlem de població activa de persones que estan buscant feina o estan en atur. Del conjunt d'aquesta població, el 53% són homes i el 47% són dones. Però si parlem de població inactiva perquè s'està estudiant i ja no s'està buscant feina, o perquè s'ha desistit de buscar feina, o perquè ja t'has jubilat, estem parlant d'un 59% de dones i un 41% d'homes. Per tant, la realitat que tenim és diferent. I quan parlem d'inactivitat també veiem que els motius de la inactivitat per als quals s'està en l'activitat, on hi ha la diferència més important, si veieu, és en altres raons, té altres responsabilitats familiars o en la cura de fills o adults malalts. Això, el lila són dones, el groc són homes. Els motius que s'al·leguen per estar en l'activitat són aquests, perquè veieu també la diferència. En els altres casos, per estar jubilats, n'hi ha més homes que dones, però és una proporció molt més semblant, o per malaltia o incapacitat és una proporció molt més semblant, però els de l'atenció a les persones, aquestes coses que ja heu sentit avui durant tot el dematí, és per dones. Però, si veiem ara, quan parlem de l'activitat, us ho he volgut posar per edats, perquè crec que és important que sapigueu on es trobareu. Si parlem de la taxa d'ocupació per edats, de 17 a 19 anys és molt petita, perquè és evident que n'hi haveu molts joves que esteu estudiant i encara no heu començat a buscar feina. I aquí la taxa d'ocupació és més alta en quant a les dones que els homes. Però si mirem la taxa d'atur per edat, també, si mirem després la taxa d'ocupació entre 20 i 30 anys, que és on us trobareu que teniu una taxa d'entrada a l'ocupació bona. Quan dic bona és bastant equiparable entre homes i dones. Però a mesura que va passant l'edat, dels 31 als 44 anys, que els homes sempre continuen tenint una taxa d'ocupació més alta que les dones, a partir d'una edat determinada on les dones
comencem a optar per tenir criatures i moltes vegades parem la nostra activitat. Si veiem a l'atur, la situació també normalment es manifesta de la mateixa manera. Llavors, si estem parlant d'ocupació, què passa amb els salaris amb aquestes mateixes edats? Doncs mirem que en una de les persones de menys de 25 anys teniu una bretxa salarial del 17,29%. Les dones tenen a favor del sou, en desprestigi a les dones. Les dones cobren un 17,29% menys. Si anem de 25 a 34 anys, les dones continuen cobrant menys, però la bretxa disminueix una mica, però a partir d'aquí es dispara. O sigui que les dones, igual que abandonen l'ocupació o tenen menys ocupació que els homes a partir dels 35 anys, aquí veiem que la bretxa salarial es dispara. O sigui que la carrera professional o l'evolució professional dels homes i les dones en funció dels seus salaris, les dones evolucionen professionalment i econòmicament i les dones arriba un moment que baixen el seu salari. A partir dels 45 anys, les dones ja no cobren el que podien arribar a cobrar als 35-34 anys. I per tant, quan comencen a baixar els seus salaris, augmenta la bretxa salarial perquè els dels homes, amb la seva carrera professional, va augmentant. No vull tampoc entrar molt. S'ha parlat del sector públic i el sector privat. A vegades tenim el convenciment que si anem a treballar a l'empresa privada ho tindrem fotut i si anem a la pública ens hem guanyat el món. Doncs a la pública també n'hi ha discriminació. I que sapiguem que la temporalitat, les taxes de temporalitat amb el sector públic, la taxa de temporalitat en el sector públic de les dones és molt superior a la taxa de temporalitat del sector privat. I les taxes de parcialitat també existeixen tant en el sector públic i en el sector privat. I per sexes exactament del mateix. Però és important que coneixem què passa amb el sector públic i amb el sector privat. Jo provenc d'una empresa pública, d'un ajuntament gran, que no és el de Lleida, i hem descobert que fent el pla d'igualtat que tenim una bretxa salarial del 19%, no arriba al 24%. Un ajuntament, una administració pública. Si mirem, quan es va fer el pla d'igualtat de l'Agència General de l'Estat, també existia aquesta bretxa salarial. Treballant el pla d'igualtat de l'ICS, també apareixia la bretxa salarial i treballant alguns departaments de la Generalitat de Catalunya també existeix bretxa salarial. Malgrat, en aquest cas, la Generalitat no té pla d'igualtat, però vam poder començar a treballar aquestes diferències salarials. La diferència salarial ve per molts motius. Per tipus de contracte, si tenim contracte indefinit la bretxa salarial és del 26,10% i si tenim el contracte temporal, com és en pitjors condicions, a les pitjors condicions més igualtat, malauradament. I vol dir que també n'hi ha bretxa però és inferior, és de l'11,8%. I si parlem de tipus de jornada, evidentment la jornada de temps parcial, que és majoritària entre la gent jove i entre les dones, la bretxa salarial és molt petita perquè cobrem tan poc que n'hi ha només, però encara i així n'hi ha, però és només d'un 1,63%. A jornada completa torna a ser un 17%. Per què? Us he explicat el de conciliació. Què passa quan tenim bretxes salarials per les mesures de conciliació? Abans hem explicat, les mesures de conciliació no només són per les dones. N'hi ha algunes mesures de conciliació que no tenen repercussió a les retribucions, que són les de maternitat. Encara que la Gemma ja ens ha explicat que si l'agafa l'home li perjudica. Els permisos de maternitat els agafen el 49.000, els agafen supermajoritàriament les dones i encara n'hi ha alguns homes que s'han atrevit a agafar-lo. Però els permisos de paternitat, que són aquests 15 dies, han disminuït, s'agafen menys que abans i, a més, no s'acaben d'agafar tants permisos de paternitat com permisos de maternitat n'hi ha. Vol dir que els homes
encara que tenen aquest dret, tampoc no el gaudeixen al 100%. I després, quan parlem de conciliació que descompta de la retribució salarial, que podem tenir reduccions de jornada per cura de criatures, per tenir cura dels nostres pares o els nostres familiars, són agafades el 96,22% per les dones en el cas de criatures, no, de persones dependents, i en el cas de filles i fills 96,22% dones i de familiars 85,97% homes, són els que agafen aquests permisos. I aquests són els permisos que, a més, afecten directament a la retribució, perquè redueixes la jornada, redueixes el permís. Què tenim? Doncs que vam aconseguir pactar amb l'administració de Catalunya, amb la Generalitat de Catalunya, fa uns anys, en el moment que es va aprovar la llei d'igualtat, al mateix temps vam aprovar una llei de conciliació. Aniré barrejant coses de les administracions perquè crec que a vegades aconseguim unes coses que estan molt bé. I amb aquesta negociació que vam tenir s'acceptava que per a les persones que treballaven a les administracions públiques catalanes les reduccions de jornada durant el primer any no patien reducció salarial. Doncs això, amb l'excusa que estem en crisi, fa 2 anys que ens ho han tret. Per tant, llavors la reducció comporta aquesta reducció. Això vol dir que quan estem negociant a vegades aconseguim coses, però n'hi ha moments que, si són simplement lleis, també poden anar enrere i que ho tinguem en compte. Quin altre problema tenim? S'ha parlat, la segregació ocupacional. Quan estem fent un pla d'igualtat, i no entraré en els detalls del que és el pla d'igualtat perquè us han explicat abans, quan estem negociant un pla d'igualtat demanem veure on està treballant la gent. El primer de tot que sapigueu, al negociar un pla d'igualtat, el primer que les empreses ens diuen que no ens donen són les retribucions, perquè diuen que això és una cosa que és individual, que estaríem saltant de totes les lleis i que no ens poden donar les dades retributives. Això és mentida, ens les han de donar, i a més no demanem les dades retributives per noms i cognoms, demanem dades retributives per grups professionals. Doncs això és el primer que les empreses es neguen a donar quan estem negociant un pla d'igualtat. I una negociació, m'imagino que ho esteu estudiant, una negociació és un tira i afluixa amb moltes coses, que n'hi ha moments que podem avançar més o menys amb la negociació. La nostra recomanació, sempre des de Comissions Obreres, és que intentem negociar el pla d'igualtat com a negociació, però no dins del conveni. A veure, la llei d'igualtat ens diu que les empreses que tenen més de 250 persones treballant tenen l'obligació de tenir un pla d'igualtat. Però això s'ha de recollir en la negociació col·lectiva. Fins que els convenis col·lectius van recollir aquesta obligatorietat de negociar els plans d'igualtat, van passar 2 o 3 anys i les empreses van trigar molt en reconèixer l'obligatorietat de negociar aquests plans d'igualtat. Una vegada s'ha reconegut, per tant nosaltres diem amb el conveni col·lectiu d'empresa o amb el conveni col·lectiu del sector que regula totes les petites i mitjanes empreses que no tenen representació, hem de posar en aquest conveni que han de negociar els plans d'igualtat. I hem de posar en aquest conveni, que està molt lleig, que a Espanya només puguin ser per empreses de més de 250 persones que treballen. Tindrien que estar per sota, tindrien que estar com a mínim obligatoris per a les empreses de 150, com a mínim de 150 persones treballant. I això ho hem de millorar, i si ho podem millorar, ho millorarem en la negociació dels convenis col·lectius sectorials. Hi ha convenis col·lectius sectorials que això ja ho tenen recollit. A veure, què més situé? Sí. Llavors, quan plantegem negociar al marge del conveni, perquè no és el mateix negociar les desigualtats amb un diagnòstic de què passa a l'empresa que negociar les desigualtats quan estàs negociant horaris, salaris, tot tipus de condicions, prevenció, 50.000 coses que també ens ha costat molt als sindicats aprendre de què estem parlant quan estem reclamant la igualtat entre homes i dones. I, per tant, moltes vegades la gent que tenim negociant els convenis no
estan especialitzades en negociacions, en reconèixer quines són les discriminacions i les desigualtats. Per tant, recomanem, negociem el conveni, posem que hem de negociar el pla, però després creem una comissió amb persones que ja treballen directament sobre una diagnosi de què està passant a l'empresa, amb les dades de tota la plantilla, amb les dades retributives, amb les dades de com promocionem, amb les dades de com s'accedeix a la plantilla, amb les dades de salut laboral, totes aquestes que us han explicat. Llavors, amb aquestes dades podem demostrar i fer veure què passa. I si ho veiem és més fàcil que negociem. Que negociem per arribar a alguns objectius i a partir d'aquí aplicar algunes mesures. És molt complicat, de veritat que és molt complicat. Però així estem intentant i jo crec que estem començant a aconseguir alguns plans d'igualtat que no només fan referència a mesures de conciliació, que fins ara ha estat el procés d'alguna manera més fàcil, a protocols d'assetjament sexual i assetjament per raó de sexe i a interessos, bones voluntats de dir que estem a favor de la igualtat tots plegats, que tots bones intencions, però que no arriben a cap lloc. Us dono unes dades d'un ajuntament gran en el qual es reconeix, per exemple, amb una categoria professional A1, la categoria professional A1 a l'administració pública són titulats superiors, n'hi ha una bretxa salarial entre dones i homes del 16,09%. Això són dades que tinc d'un pla que no us diré quin és, però són reals. I d'aquestes dades sí que hem vist és quan parlem de l'A1 tècnics superiors. Però a més sabem que els tècnics superiors poden estar en el nivell 22, en el nivell 24, en el nivell 26, fins al 30. D'on ve la major part d'aquesta bretxa salarial? Doncs que els homes estan als nivells més alts i les dones amb els més baixos. Però no és només això, perquè hem descobert que n'hi ha categories en les quals dins de la U i dins d'un mateix nivell també n'hi ha bretxa salarial. Per tant, ens està passant a les administracions que per un lloc, en teoria, si estàs al mateix nivell, si tens la mateixa categoria de titulació i estàs al mateix nivell, no hauria d'existir la bretxa. Doncs, aprofundint una mica més, i per això és important els plans d'igualtat, hem demanat, ens heu de donar què passa amb quins són els factors que fan que aquests salaris siguin diferents. Parlem de, llavors, sou base, complement de destinació i complements específics. Tota la bretxa se'n va als complements específics. Què més hem de fer? Aquests complements específics, quins són? Així desgranant és com podrem arribar a trencar, a més de tot el suport de les polítiques públiques, dels canvis socials que hem de tenir. Però a la negociació col·lectiva hem de poder aprofundir fins a aquest nivell, perquè si no, no ho resoldrem, perquè no es veu, i les empreses ho neguen, a més. Les empreses, els companys, les companyes, quan vas a una empresa i fas una enquesta a l'empresa, si saben que és un pla d'igualtat o quin pensament tenen, si pensen que cobren el mateix, i moltes vegades et contesten que sí. Llavors dius, no, això ho hem d'anar mobilitzant i canviant. Llavors, no és només la negociació. Quan els sindicats negociem, tenim la pressió també dels treballadors i les treballadores que estan treballant, que ens demanen què és el que hem de negociar. Per tant, normalment no ens pressionen perquè negociem la bretxa salarial. Això ho hem de fer, per això us dic, insisteixo, defensem negociar-lo per l'altra banda, que és quan ensenyem quines són aquestes desigualtats. El tema dels complements específics i tal. Llavors, això és una situació que se'ns dona i anirem a veure la forma de resoldre. Amb el pla d'igualtat que hem negociat hem decidit que fem un estudi intentant agafar un estudi sobre valoració de llocs de treball que té la OIT de fa uns quants anys i introduint-se en aquells llocs de treball que tenim bretxa salarial per sobre del 5%, farem un estudi específic de la valoració d'aquests llocs de treball, veure què s'està valorant a cada lloc de treball i en perspectiva de gènere.
perquè si no incluïm aquesta perspectiva es valoren unes coses en uns llocs que molts altres no es donen. Cossos uniformats, per exemple, en una administració pública, els cossos uniformats cobren per una perillositat que potser una treballadora social que està treballant en un determinat lloc té la mateixa perillositat, però no se li reconeix igual. Per tant, aquestes són les coses que s'han de solucionar. En el Pla d'Igualtat hem posat, fem l'estudi, fem propostes i quan sortim de les propostes les elevarem a l'òrgan que ha de decidir sobre ells, perquè el Pla d'Igualtat és negociat i per tant podem avaluar, fer propostes, però a partir d'aquí ens anem a la taula de negociació perquè modifiqui el que hagi de modificar del conveni o ens anem, en el cas d'una administració, a més, al govern municipal perquè modifiqui el que ha de modificar. Jo de moment ho deixo per aquí. Bueno, pues damos paso a la siguiente ponente, a Eva Jarto Rodríguez. Bon dia i gràcies a tots i a totes per ser-hi aquí i principalment a la Universitat de Lleida i com no al Centre Dolors Piera per aquesta organització d'aquesta jornada. Jo em toca parlar l'última, això vol dir que segurament que hi ha conceptes i dades que ja s'han donat i que tornarem a parlar, però crec que és interessant que encara que tornem a parlar-lo, de moment que ho tingueu aquí i que ho sentiu encara que sigui aquest dematí un parell o tres de vegades. La meva intervenció jo la dividiria en tres parts. Una primera part, jo faré una entrada d'unes dades que estem fent un estudi. L'estudi que estem fent des de la UGT a través de la Fundació Maria Eulàlia Capmany és sobre bretxa salarial i negociació col·lectiva. Aquest estudi inicialment està en el seu procés d'elaboració, llavors ara coincidim amb el Dia Internacional contra la Bretxa Salarial, hem dat unes primeres dades. El tenim sencer, l'estimació que tenim feta fins ara la tenim penjada dintre de la nostra web de la UGT de Catalunya i jo us donaré unes dades del que hem extret ara de moment. Després parlarem una mica dels plans d'igualtat i sé que és una tasca que portem tot el matí parlant. A mi em passa una mica el que passa a tu, Gemma, que estic una mica com aquest agridulce de què ha passat amb els plans d'igualtat. El que passa que jo penso que és una eina que encara l'hem d'aprofitar, l'hem de posar en valor i hem de fer possible que el que ens recomana i ens diu els plans d'igualtat i la llei de 2007 l'hem de portar endavant perquè crec que té molta importància. I allà on veiem que hi ha una mancança, ara tenim una sort, tenim una llei que entrarà en el Parlament, que està en el Parlament, sobre igualtat aquí a Catalunya. Doncs on hi ha una mancança en un lloc, a veure si trobem la possibilitat que en un altre lloc la podem arreglar. I després finalment parlaré d'algunes clàusules de negociació col·lectiva dels convenis col·lectius, perquè com s'ha dit al llarg de tot el dematí, la discriminació salarial és un concepte molt sutil, però molt sutil. O sigui, agafarem un conveni col·lectiu i, malauradament, porto un que té un exemple, mal exemple, de praxis, no? Però no veurem realment que hi hagi una clàusula que sigui completament discriminatòria perquè és sutil, és indirecta, no és directa mai la discriminació. Llavors començo amb aquesta, si m'allargo molt, talles amb tota tranquil·litat perquè sobretot també m'agradaria molt sentir les vostres veus i que ja que estem aquí, si teniu alguna pregunta, fer-nos-la. Llavors, com deia, entro a donar dades de bretxa salarial. Les dones cobren una quarta part menys que els homes a Catalunya. Aquest estudi s'està fent a Catalunya, però també tenim com a referència el marc d'Espanya. I aquesta referència que tenim és important, perquè després traiem una conclusió al respecte. Estem cobrant, les dones aquí a Catalunya, un 24%, la bretxa ens diu que és del 24,8%. A la resta d'Espanya aquesta bretxa salarial és del 23,9%. Estem veient que aquí a Catalunya la tenim més elevada.
Això representa, en termes de diners, perquè clar, això ho hem de traspassar a termes de diner, que les dones estan cobrant a l'any uns 6.905 euros menys. I això representa molts diners, moltíssims diners. La bretxa salarial entre persones que cobren salaris més baixos cada vegada és major. Ara bé, si distribuïm els salaris segons les franges d'ingressos salarials, veiem que la bretxa salarial entre les dones i els homes que cobren salaris més baixos és més gran que la bretxa de les persones que cobren els salaris més elevats. La bretxa entre els salaris d'homes i dones que cobren el 10% de salaris més baixos arriba fins al 31,4% a Catalunya, gairebé 7 punts per sobre de la bretxa general. Aquesta va baixant a mida que augmenta la franja salarial. El 10% dels salaris més elevats representen una bretxa entre homes i dones del 24%, o sigui, tenim un ventall bastant important. Bretxa per ocupacions, s'ha dit i ho tornem a repetir. Les ocupacions a menor qualificació d'ocupació hi ha més bretxa salarial. La bretxa també es pot descomposar en tipus d'ocupació, ja que n'hi ha que se presenten més bretxa que d'altres. Les ocupacions de menor qualificació presenten una bretxa del 12% superior a la mitjana. Així, el 2012, a Catalunya, la bretxa salarial entre homes i dones que treballen en ocupació de baixa qualificació va ser fins al 37,7%. És que estan donant unes dades que són molt, però molt rellevants. Si baixem el nivell i observem la bretxa per a cada tipus d'ocupació, veiem que són les ocupacions elementals, les dels serveis de restauració, dels serveis de les persones, el personal administratiu, les presenten més bretxa salarial. D'aquí estem parlant des del 30% de bretxa fins al 22,8%. Aquí són dades a Catalunya. Els sectors que són més feminitzats són els que tenen més bretxa salarial. Això està clar i ho hem dit durant el llarg de tot el dematí. Els efectes de la desprotecció laboral, un dels efectes és la major bretxa a les empreses de petita dimensió. La mida de les empreses on es treballa és també determinant de les desigualtats salarials entre homes i dones que hi treballen. Així ho demostren les dades que indiquen que la bretxa salarial entre dones i homes que treballen a empreses de reduïda dimensió, vull dir de 1 a 49 persones treballadores, és del 26,2%. Hem pujat 2,4% més els punts de bretxa salarial. Aquesta podia ser una de les raons per què a Catalunya tenim més bretxa salarial que a la resta d'Espanya, perquè la configuració del nostre teixit empresarial és de petita i mitjana empresa i trobem, ahir precisament en una jornada, la representant de PIMEC deia que aquí a Catalunya tenim el 85% de les empreses tenen menys de 10 treballadors. Llavors, aquesta podria ser una de les causes per les quals tenim més bretxa salarial, per com és el nostre teixit empresarial. Com combatre, la segona part, la bretxa salarial a nivell d'empresa a través d'una eina que jo trobo que és magnífica, que és l'eina dels plans d'igualtat a les empreses de més de 250 treballadors, i no ens hem d'oblidar que hi ha les mesures d'igualtat. La llei obliga a tenir mesures d'igualtat a les empreses més petites de 250 treballadors. I això és un concepte que de vegada ens plantem i diem no, és que és només les empreses de 250 treballadors. No és cert. Les mesures d'igualtat, hi ha un precepte constitucional que ens diu que s'ha de preservar el principi d'igualtat a totes les empreses, a tots els llocs de treball. Llavors, tenim mesures d'igualtat a les empreses més petites de 250 treballadors.
Una de les eines claus per combatre la bretxa salarial a nivell d'empresa són els plans d'igualtat, això sense dubte. A través d'ells podem aprofundir en les diferents parts del sistema retributiu de la pròpia empresa. Tot i que l'estructura salarial és ve donada per la negociació col·lectiva de tots els... És conegut que totes les empreses, o a gran part de les empreses, en moltes ocasions, han establert un sistema complementari o fins i tot paral·lel de retribució, mitjançant els plusos de caràcter voluntari. Plusos de caràcter voluntari, els quals no sempre estan ni ben definits ni sabent exactament a què obeeixen. I aquesta és una de les realitats que tenim a les nostres empreses. Aquests complements són completament voluntaris, en moltes ocasions encobreixen la mal anomenada disponibilitat horària i les aletargades permanències o presències en el lloc de treball, i no hem d'oblidar que aquest tipus de plusos són patrimoni gairebé en exclusiva dels homes, ja que, com s'ha dit al llarg de tota aquesta jornada, les dones dediquen més temps a la cura de les persones i de la família i, per tant, els homes tenen més capacitat, entre cometes, diguem-li capacitat, o tenen més temps per estar dintre de la feina. Això és molt important també tindre en compte, perquè després resulta que tot el sistema que tenim retributiu a les empreses ve per aquí. Un dels altres factors que intervenen en el salari de les persones treballadores són la classificació professional i els processos de selecció i, com no, les promocions internes. És per tot això que és molt recomanable, o per dir obligatori, el fet que els convenis col·lectius han de tindre ben estructurat i dissenyat la configuració dels plans d'igualtat. Aquesta és una de les recomanacions que cada vegada veiem més que està dintre de la negociació col·lectiva i que estem veient amb els convenis col·lectius. Un exemple d'aquesta bona pràctica, i dic un exemple per posar-ho, és el conveni de supermercats de la província de Barcelona. Aquí es veu l'estructura d'un pla d'igualtat amb les seves fases, com s'ha d'estructurar, i el que és més important, el que deia la companya abans, tenim problemes quan anem a les empreses a fer els plans d'igualtat. Per què? Perquè a les empreses hi ha dades que, assumint o dient que no poden per al tema de la privacitat i tal i qual, no donen dades. Doncs, si dintre de la negociació col·lectiva a nivell sectorial o a nivell territorial establim que aquestes dades s'han de donar per obligació, sempre tindrem un marc legal que ens permetrà recolzar-nos per dir no, és que ho tenim posat en el conveni col·lectiu que aquestes dades s'han de donar. Llavors jo trobo que això és molt important, que dintre del conveni col·lectiu estigui ben estructurat quines són les matèries que s'ha de parlar dintre d'un dintre d'un pla d'igualtat, quins són els objectius que s'han d'assolir, com es treballarà aquest diagnòstic de situació, la programació, com es farà a terme, i una cosa que és molt, però que molt important, el seguiment i l'avaluació d'aquest pla d'igualtat. O sigui, els plans d'igualtat són una eina fonamental a les empreses, però aquests plans d'igualtat no hem de fer un pla d'igualtat i agafar-lo i deixar-lo en un calaix. No, després n'hi ha d'haver-hi una comissió d'igualtat. Jo poso com a exemple el Comitè de Seguretat i Salut dintre de les empreses i el Comitè de Seguiment d'Igualtat dintre de les empreses. Són eines o han de ser eines completament vives, que estiguin sempre, que han d'estar dia a dia treballant. Per què? Perquè les desigualtats dintre de l'empresa no desapareixen quan tindre un pla d'igualtat. Poden passar situacions que al llarg de la vida de les empreses, llavors és completament necessari que hi hagi aquesta comissió de seguiment, ja no només del mateix propi pla d'igualtat, sinó una comissió de seguiment que ha d'estar instaurada dintre de les empreses perquè puguin fer realment la tasca de seguiment i d'avaluació i portar a terme tots els elements d'igualtat dintre de l'empresa. Per això
és molt important el tema de la comissió de seguiment i la comissió d'igualtat en el si de les empreses. Després, una de les coses que no em volia deixar d'explicar-vos és que la llei d'igualtat explica i diu que hi ha obligació de negociar un pla d'igualtat, però el que no diu la llei és que hi ha l'obligació d'arribar a acord. Llavors, quan nosaltres arribem a negociar un pla d'igualtat, hem de tindre en compte que al final aquest pla d'igualtat es farà si sí o si no, perquè l'obligació és de l'empresa de tindre un pla d'igualtat, l'obligació és de negociar, sí, però l'obligació no és d'arribar a acord. O sigui que si malauradament un pla d'igualtat es pot fer i l'empresa pot decidir una vegada ja s'ha esgotat la negociació, implantarà el pla d'igualtat de les empreses. És per això que és important que dintre de la negociació col·lectiva també nosaltres implantem el tema de dir que s'ha d'arribar a acord, no només negociar, sinó també arribar a acord en aquests plans d'igualtat. Parlem ara de la part de la negociació col·lectiva i parlem de la classificació professional i les tasques, típicament feminitzades i típicament masculinitzades. Parlar de classificació professional és parlar de la forma d'identificar el conjunt o el contingut de la prestació laboral unit a la determinació del salari, comportant així l'assignació de lo que és la persona treballadora a un determinat grup professional. L'assignació o la determinació de les funcions del seu treball i cada una de les persones comporta descriure totes les activitats i les tasques que s'han de realitzar. La forma d'atribuir aquestes tasques o funcions és a dia d'avui una de les causes de la bretxa salarial. Malauradament, les actuals categories o grups professionals són hereves de la masculinització i o feminització de les diferents ocupacions en el mercat de treball. Aquesta herència provoca tot un conjunt de sistemes de classificació de les funcions del treball. Sistemes aquests no neutres que infravaloren els llocs de treball ocupats per les dones. S'ha de tenir en compte que per tal de descriure les tasques realitzades pels llocs de treball desenvolupats per dones, sovint es classifiquen per sota els llocs de treball dels treballs d'homes masculinitzats. Aquesta és una de les principals raons de la persistència de les diferències entre els nivells de remuneració i enllaça amb la diferència de l'assignació de rols que tenim tant el rol productiu i reproductius entre els dos sexes. Menys valoració de les tasques típicament feminitzades. Les feines i les tasques que duen les persones a terme, les dones, en els seus llocs de treball, generalment estan menys valoritzades que les que efectuen els homes. Com abans hem vist, la segregació ocupacional de les dones és molt, però que molt forta, és del 28,4% de les dones ocupades a Catalunya. És personal de serveis de restauració, de serveis de persones i o venda. És a dir, que les dones estan fortament ubicades en ocupacions que requereixen habilitats i funcions típicament associades al sexe femení i que responen als estereotips i als rols de gènere femení, com són l'atenció al públic, la cura, els serveis, entre d'altres. No és casual que aquestes ocupacions estiguin pitjor remunerades. Socialment es valora i es remunera menys la responsabilitat sobre la producció de serveis a les persones i l'educació i els serveis socials, la cura i l'atenció dels infants i de la gent, que responsabilitats que siguin de producció manufacturera i financera. Llavors, les estructures retributives i els complements salarials
Aquests estan estereotipats i la menysvaloració social de les tasques que desenvolupen majoritàriament les dones es reflecteixen en les estructures retributives dels convenis col·lectius. Està molt clar en el tema dels complements salarials que solen anar a associar a categories i a grups professionals o bé masculinitzats o que directament poden gaudir majoritàriament els homes, per exemple, quan parlem dels complements de treball relacionats amb l'ús de la maquinària, amb l'ús de la força, en la perillositat, en la penositat del lloc de treball, entre d'altres, molt relacionats sempre amb el que són les feines físiques. En aquest cas, a més, hi ha una doble discriminació. Per una banda, són complements que estan més presents en sectors molt masculinitzats i per altra, els sectors més feminitzats, on també existeix la penositat, la perillositat i la toxicitat, no es contempla com un premi o remuneració per a aquests conceptes. És el cas, per exemple, de la perillositat, de la penositat i de la toxicitat de les feines de la neteja. Aquestes feines no estan reconegudes, aquesta perillositat, de la mateixa manera. Tampoc es reconeix la part no física de l'atenció al públic i a l'estrès que genera la responsabilitat sobre persones treballadores al llarg, per exemple, a les llars d'infants, als serveis socials. Aquí no està reconegut aquest valor que té. Després el tema dels complements personals, que majoritàriament, com he dit abans, els gaudeixen els homes com el plus d'antiguitat. Els homes, la seva trajectòria dintre de les empreses sempre és molt més llarga i les dones estan entrant i sortint del mercat de treball, el qual és un concepte que va sempre en contra nostra perquè no podem assolir la mateixa quantitat d'antiguitat que els homes. Els complements de quantitat de treball, de quantitat i les hores extraordinàries. Les dones inicialment també tenen menys temps perquè tenen aquesta motxilla de carregar amb la conciliació i tenen menys hores per estar dintre de les empreses, llavors tenen menys capacitat de tindre hores extraordinàries. Ara us volia donar uns exemples de convenis col·lectius on, per exemple, tenim un sector que és bastant masculinitzat, que és el conveni de la banca, on inicialment, evidentment, no veiem cap tipus de discriminació en les tables salarials, però si ens apropem més al conveni col·lectiu, hi ha un complement salarial d'antiguitat del grup de tècnics. En principi no és discriminador perquè va associat al lloc de treball. Si tu ets tècnic, doncs tindràs aquest complement d'antiguitat. Però indirectament sí que ho és. Per què? Perquè veiem que aquesta categoria professional la tenen gairebé el 99,9% dels homes. O sigui, una clàusula que en principi és completament neutra es converteix en una clàusula que indirectament és inacceptable perquè després representa que és en els homes. Tenim convenis i aquí us volia fer una especial menció que són típicament femenins, o sigui, perquè la dona està segregada, com són, per exemple, el conveni d'atenció a les persones dependents, el conveni de neteja, el conveni de grans magatzems, que majoritàriament són dones. Tots aquests convenis col·lectius, si mirem la seva estructura salarial, no veiem quina podria ser la seva discriminació. El que passa que com que som sectors altament de dones, aquests salaris són baixos, no, baixíssims. I dona crida moltíssima l'atenció que tindre aquests salaris tan baixos sempre sigui en sectors que estan majoritàriament les dones ficades. Després,
trobar clàusules dintre dels convenis col·lectius que siguin a favor, fora de la mera menció de lo que és dir el principi d'igualtat, que ens ve invocat en el conveni, que ens ve de la llei, que ens ve de... Fora d'això és bastant complicat dintre dels convenis col·lectius, però sí que hi ha alguns que tenen algunes clàusules que jo trobo que són bastant interessants i aquí sí que volia compartir-les amb vosaltres. Per exemple, tenim el conveni del poble espanyol d'aquí de Montjuïc que té i enumera molt bé i molt clarament el que són les accions positives, i jo trobo que és una bona pràctica. En el seu article número 44 parla del principi d'acció positiva i diu textualment: per tal de contribuir de forma eficaç a l'aplicació del principi de no discriminació i el seu desenvolupament sota els conceptes d'igualtat de condicions de treballs d'igual valor, es desenvoluparà una acció positiva, particularment en les condicions de contractació, salaris, formació, promoció i condicions de treball en general, de manera que la igualtat de condicions d'idoneïtat tindrà preferència les persones de gènere menys representat. Això sembla que no, però trobar-lo dintre d'un conveni col·lectiu és una cosa molt, però molt complicada. Després tenim també una altra d'una clàusula d'una acció positiva, la qual també estableix que és el conveni de la Societat Espanyola de Construccions Elèctriques, que fa una específica menció a les clàusules de no discriminació en l'article 58 i després també hi ha un article que em crida molt l'atenció, que és l'article 59, que fa referència al tema del pla d'igualtat i que no només que s'elabori el pla d'igualtat, sinó que ha de vindre acompanyat de la mà de la representació legal dels treballadors. I això també és important que ho tinguem recollit en un pla d'igualtat. En un conveni col·lectiu. Tenim més clàusules de bones pràctiques. Tenim el conveni del Volts Sistemes de Frenado, que també fa un articulat, és l'article 42, d'igualtat de condicions, de bones pràctiques, i és important que es reculli com tal. Són clàusules que van més enllà del principi d'anomenar el que és el principi d'igualtat. També tenim el conveni de cambrer maquinista, que també fa referència al que us deia abans, a part d'aquesta clàusula de no discriminació, fa referència a la necessitat que el pla d'igualtat estigui negociat i consensuat amb la representació legal dels treballadors, cosa que també hi trobem que és molt positiva. I ara us volia donar un exemple, que per mi és un mal exemple, d'aquestes clàusules que no haurien d'estar dintre dels convenis col·lectius. És el conveni del FAS-Stogel i fa referència a la retribució voluntària. I és allò que us he estat explicat abans, on les empreses tenen aquesta capacitat de posar aquests plusos voluntaris que no sabem ben bé a què obeeixen. Doncs aquesta no és que ho tingui, és que a més ho té recollit per conveni col·lectiu, dient-ne que té la potestat de posar una condició retributiva voluntària de forma completament arbitrària per part de l'empresa i ho deixa recollit en el seu conveni col·lectiu. Aquestes eren més o menys les clàusules que m'agradava compartir amb vosaltres i després tenim unes recomanacions, si vaig bé de temps, per parlar dels convenis col·lectius. Les recomanacions que nosaltres fem dintre de la que és la negociació col·lectiva és que el conveni ha de tindre una estructura retributiva que sigui transparent i uns complements salarials que siguin completament neutres. S'ha de definir les funcions molt bé del lloc de treball i no les persones que ocupen el lloc de treball. Aquesta diferenciació jo crec que és molt important. Una vegada que es tenen identificades les fonts de la discriminació, s'ha de modificar, evidentment, aquestes
aquesta situació mitjançant clàusules de mesures d'acció positiva que puguin corregir en un temps determinat. Les clàusules d'acció positives no són perquè quedin perdurables en el temps, sinó fins que dura la mesura s'han de poder tindre fins que està aquesta discriminació completament abolida. I s'han d'establir també mesures que permetin a les dones poder accedir a les categories on siguin menys representades. I ja per concloure, el que m'agradaria dir és que la negociació col·lectiva és l'instrument bàsic per poder erradicar la discriminació de les dones en l'àmbit laboral. Les dones tenim encara una escassa representació en les meses de negociació dels convenis col·lectius, és l'espai on es decideixen les condicions laborals i, per tant, els salaris de la població treballadora. O sigui, autocrítica, i les dones han de ser-hi dintre d'aquestes taules de negociació i han de tindre la capacitat real de prendre les decisions dintre d'aquestes taules de negociació. Ens cal una visió també que sigui transversal i una perspectiva de gènere com a eina clau per les relacions laborals. No podem parlar d'un conveni col·lectiu i que no tingui la perspectiva de gènere i la visió transversal de gènere. Això és imprescindible. Jo, si més no, deixo aquí la intervenció. Bueno, pues muy bien. Bueno, pues pasamos sin más a la fase de preguntas. Si hay alguien que quiere hacer alguna pregunta. Yo preguntas como tales no tengo ninguna, pero la verdad es que a mí me han parecido muy interesantes las dos ponencias. Es evidente que la aplicación efectiva no solo de los planes de igualdad, sino de lo que es la normativa laboral, en este caso en materia de igualdad de género, es absolutamente necesaria. En eso nos tenemos que implicar todos, personas públicas, privadas. En este caso hablo yo como funcionario de la Inspección de Trabajo. Evidentemente la coordinación con los sindicatos ha de ser total y la actuación de la Inspección de Trabajo evidentemente, bueno, pues vamos a procurar que sea lo máximo efectiva posible, pero evidentemente hay una serie de cuestiones que bueno, pues tienen una enorme dificultad. Algunas de ellas lo hemos comentado aquí, por ejemplo, bueno, pues el tema de la protección de datos salariales o el tema de la regulación de la retribución voluntaria. Pero a mí me ha parecido muy interesante de todo lo que hemos hablado aquí, sobre todo lo que es el fomento o la aplicación de cláusulas de acción positiva en los convenios colectivos. A mí eso me parece que es absolutamente esencial. Pero evidentemente, y dentro de lo que es la negociación colectiva, lo que hay que procurar, evidentemente, y eso que bueno, pues últimamente con la reforma laboral se ha debilitado bastante, bueno, pues es que se debería de potenciar evidentemente la intervención de los sindicatos y la capacidad sindical a la hora de negociar los convenios colectivos. Quizás a lo mejor aquí podríais comentar alguna cosa, alguna cuestión sobre la reforma laboral en este sentido. Sí, a ver, hay grandes problemas en la negociación y se está intentando eludir la representatividad de los sindicatos en la negociación colectiva en estos momentos. Se está priorizando además la negociación empresa por empresa, y sí que es cierto que la negociación empresa por empresa, si la empresa es grande y los sindicatos tienen fuerza, pues perfecto, pero cuando las empresas son pequeñas se saltan el convenio sectorial que tiene unos mínimos y van bajando por aquí. Pero hay una cosa que la reforma no ha podido hacer y eso a veces nos olvidamos. La ley de igualdad es una ley orgánica que está por encima de los convenios colectivos y cuando un convenio quiere aplicar una cláusula de descolgarse del convenio colectivo, siempre hay una nota que dice, y además esto sale y nos cuesta recordarlo y queremos incluirlo en cada convenio para que las empresas lo sepan, no pueden descolgarse de las cláusulas retributivas o referentes a la conciliación a las cláusulas que se hayan pactado por motivo de discriminación hacia la mujer. Entonces esas cláusulas no se pueden tirar para atrás.
Y eso a veces se nos olvida. Lo tenemos ahí y hay que incluirlo también en el convenio para que la empresa no caiga en esa tentación, porque si no te obliga, ellos se descuelgan, tienes que ir a denunciar y entre que denuncias se gana y tal, es complicadísimo. Pero incluso así, a pesar de todo lo que hay, yo creo que en estos momentos de convenios sectoriales tenemos más convenios sectoriales este año que los que teníamos el año pasado. No muchos más, pero tenemos 10 convenios sectoriales más. Entonces eso es importante también, que a pesar de todo el mantenimiento es importante. También es cierto es que el hecho de tener la reforma está haciendo que todo lo que hace referencia a la desigualdad entre hombres y mujeres se olvide muchas veces del convenio. Pero no hay que olvidar que es una de las pocas cosas que en estos momentos podemos negociar con una ley detrás que nos avala. Por lo tanto, aprovechemos ese momento. Yo al respecto me gustaría comentar una cosa. La reforma laboral evidentemente que nos ha afectado, y nos ha afectado a las mujeres, no digo en exclusiva, pero sí bajo un trasfondo muy importante. El flexibilizar las cláusulas del artículo 41, ¿vale?, que es la modificación sustancial de las condiciones de trabajo, esto ha hecho que muchísimas mujeres se vieran abocadas a tener que prescindir de poder trabajar. Y yo recuerdo en una empresa en concreto, con un artículo 41, el 35% de las mujeres se fueron a la calle. Porque si yo tengo, y a mí se me fue contratada en el momento X con un determinado horario y unas condiciones de trabajo, si ese articulado permite cambiar esas condiciones de trabajo, a mí me hace completamente incompatible mi vida personal con mi vida profesional, y me he tenido que marchar, se han tenido que marchar de su puesto de trabajo. Por lo tanto, otra vez volvemos a hablar de la segregación, ¿no? Pero es que tenemos unos puestos de trabajo que están segregados, y es que eso no nos podemos olvidar, que nos ha afectado doblemente. Luego me gustaría hacer algunas pequeñas cuestiones, si puedo, del transcurso de toda la mañana, de cositas que se han hablado. Con el tema del permiso de paternidad, yo lo escuchaba el otro día y es completamente cierto. No hay voluntad política de implantar el permiso de paternidad, no nos engañemos. La natalidad ha bajado, la destinación presupuestaria que había para la maternidad queda en vacío, porque al bajar la maternidad aquí hay un excedente de dinero. Si se hubiera querido poner esta cláusula de la paternidad, se hubiera podido hacer. No es un tema de dinero, es un tema de que no hay voluntad política para poder aplicar ese permiso de paternidad. Con el tema de inspección de trabajo, yo he llevado planes de igualdad, inspección de trabajo, y he llevado unos en concretos de las empresas de supermercados. Yo vengo de empresa de supermercado, y yo lo único que le pediría a la administración, que no sea tan benevolente, que si estamos diciendo que llevamos 2 años intentando negociar un plan de igualdad, por favor, que sean menos benevolentes y digan, pues se negocia ya, no demos más tiempo, porque evidentemente luego ¿qué pasa? Si yo utilizo la vía judicial, bueno, inspección de trabajo en este caso, por no irme a la vía judicial, y lo que me encuentro es una respuesta de benevolencia, bueno, vamos a darle 6 meses más a la empresa, a ver si acaso, pero es que vuelvo a reincidir y me vuelven a dar otros 6 meses más. No, seamos un poquito más fuertes, seamos un poquito más duros. Es lo que yo opino bajo mi... Y Gemma, te quería comentar una cosita. Yo tuve la oportunidad de estar asesorando en ese plan de igualdad del Corte Inglés, y todas estas cosas o cosas que no se consiguen en el plan de igualdad del Corte Inglés vienen precedidas de demandas. La demanda que había sobre el tema de la reclasificación profesional, yo me llamó mucho la atención ver cómo la compañera que fue a declarar decía: yo he enseñado a todos mis jefes, y ella no subió. Es realmente impresionante escuchar eso. Yo enseñé a todos mis jefes son mis jefes, y yo me quedo aquí sin ser jefa, y los he enseñado yo a trabajar. Y el tema de la uniformidad, teníamos la demanda puesta.
Entonces, claro, es que ya era completamente discriminatorio, o se hacían en plan de igualdad o es que con la demanda puesta era lo que había. Yo lo dejaría aquí. Muchas gracias.